el que nosaltres estem intentant plantejar és el programa electoral portàvem la modernització del nostre dret civil i la positivització del mateix, no? Llavors hem començat a treballar en aquest àmbit tant en matèria de successions com de família. I el que ens agradaria és que la resposta a la problemàtica de les unions i matrimoni entre persones de diferent sexe, de mateix sexe, doncs pogués quedar integrada amb una modificació més àmplia del dret de família. Estem, i així ho vam manifestar amb els advocats que promouen aquesta iniciativa, estem treballant seriosament amb el tema. Jo crec que va ser una reunió profitosa, n'hem fet una títol privat amb algun d'ells, però a nivell de grup parlamentari n'hem celebrat una, i els vam explicar una mica les nostres línies de treball que passen per intentar fer compatible una equiparació efectiva, clara, de drets, amb també, no ens hem d'enganyar, trobar una fórmula, i he dit abans que per nosaltres la defensa del coprincipat i de la Constitució era un element important, doncs fer-ho compatible amb aquest plantejament. Això no sé si portarà a que... Podria ser que finalment, si veiéssim que l'elaboració de tot el dret de família és massa complexa, anéssim a buscar una solució només per aquest tema, tot i que nosaltres preferiríem l'altra, integrar tot una sèrie de modificacions dins del dret de família i també aquesta, però si això fos massa complex, no descartem anar a una solució més completa i ja veuríem si som capaços de posar-nos d'acord. Si no ens encallem en qüestions nominals, penso que l'acord hi pot ser.